tots i totes! Bé, l'altre dia vàrem moure's compte de quina rebequeria, on un nin després la seva ràbia, la seva primera rebequeria. I avui volia aprofitar de xerrar una mica de les rebequeries i donar-vos qualque consell. Bé, és que la rebequeria no és una altra cosa que la manera que té l'infant d'expressar la frustració, el malestar, perquè encara no tenen el vocabulari suficient per posar paraules a les seves emocions. A poc, com més vocabulari aniran adquirint, aquestes rebequeries veurem que disminueixen. Bé, i passam per dues fases. Una, la primera fase és la fase de negació, on l'infant constantment ens diu no, i és perquè està aprenent a dir que no. I una segona fase és la frustració. Aquí predomina totalment. On, aquesta és molt coneixedora, perquè passant de tenir un nen on és feliç, sempre riu, sempre està content, se diverteix, a tenir un nen que se frustra constantment, que se mos tira en terra, que mos munta unes rebequeries, que pareix que està enfadat sempre, que pareix que m'han canviat el nen totalment, que això no era el nostre fill. I això ho fa perquè està conformant la seva personalitat. I és totalment normal que passi per aquesta frustració, que munti aquestes rebequeries. Però avui veurem que es posa tres pautes que són una mica més orientatives davant d'aquestes rebequeries perquè ho pugueu dur de la millor manera entre tots dos. La primera pauta és la prevenció. És a dir, si podem prevenir una rebequeria, val més que la prevenguem. Com? Poso un exemple. Si anem al supermercat, en l'infant, sabem que en el supermercat generalment a vora les caixes hi ha tota aquella estanteria de xutxeries, xocolates, tot allò que li fa ganes al nostre fill. Molt bé. I que quan estem a la cola, probablement l'infant ens demanarà qualque cosa d'aquella estanteria. Si nosaltres no li volen donar, probablement també hi haurà una rebequeria, perquè hi voldrà alguna cosa. Si nosaltres volem prevenir aquesta situació, tenim l'opció d'anticipar. Informar en el nen que anirem al supermercat, que anirem a comprar les coses que hi ha apuntades a la llista de la compra i que no comprarem xutxeries. Una manera d'aprofundir és que el nen ens ajudi a fer la llista, que després quan siguem al supermercat el facem un partícip, que el facem actiu de la compra. Ara ens falten tomàtiques, anem a cercar les tomàtiques, on són? I així amb cada cosa. Li tornem a recordar que no hi haurà xutxes. Tot això ens pot ajudar a prevenir. Però, si no podem prevenir la situació, hem de pensar abans de dir que no. És a dir, me refereixo a que si el nen ens demana alguna cosa i nosaltres li anem a dir que no li volem donar, però sabem que si ens munta una escena i una rebequeria que acabarem cedint, val més que no li diguem que no, que ens tornem a pensar, si ara aquí me munta una escena i me munta una rebequeria, li acabarem donant. Si jo sé això, val més que li donem abans que ens munti aquella escena. Perquè si li donem després de la rebequeria, li estirem dient que aquell és el sistema d'aconseguir les coses. Ara bé, si no li podem donar de cap de les maneres perquè li perjudica, no ens quedarà d'altre que aguantar la rebequeria que ens munti el nen. Els crits, l'enfado, les coses que pugui pegar en terra, tirar-se per terra. És difícil i a cap ens agrada passar per això, però a vegades no ens queda altre remei. I també ajudarà que l'infant pugui formar la seva personalitat. És important que en aquell moment no intentem explicar al nen per què no li podem donar allò. Perquè simplement no ens escoltarà, no li farà ganes escoltar-nos. El nen estarà frustrat, estarà enfadat, no ens voldrà escoltar perquè ell volia aquella cosa. Després, quan se posi més tranquil, quan estigui més receptiu, quan ja se li hagués passat,
li podem explicar per què no li donem, perquè allò li perjudica, i que aquella forma de demanar les coses no és la correcta. Val? Aquests són una mica els 3 ítems que vos comentava a l'hora de poder dur-ho millor, una mica els consells, i espero que vos hagi agradat aquesta proposta educativa referent a les rebequeries. Moltes gràcies!